A veure, vivim en un món ple de desigualtats. La bretxa de gènere n'és una d'aquestes. Tan evident que fa mal. I tanmateix encara hi ha qui diu que no n'hi ha per tant. Una realitat que afecta la meitat de la població pel simple fet de ser dones. Perquè, clar, per què complicar-nos si podem seguir repetint el mateix sistema que ha beneficiat els mateixos de sempre? Però aquí va el gir de guió. Les dades no menteixen. La bretxa de gènere es pot mesurar i representar en dades que mostren fins a quin punt és un escàndol. En aquest vídeo parlarem de com les proporcions, els canvis percentuals i les raons són eines útils per quantificar algunes de les desigualtats de gènere més flagrants de la nostra societat. Hi ha 2.900.000 dones en edat laboral i d'aquestes, 1.400.000 tenen ingressos per sota dels 9.700 euros anuals, al llindar de la pobresa. En canvi, dels 2.800.000 d'homes en edat laboral, 700.000 es troben en la mateixa situació. T'he donat moltes xifres, ja ho sé, però ho podem resumir dient que la proporció de dones en situació de pobresa a Catalunya és el doble que la d'homes. Molt més clar, oi? És gràcies a les proporcions. I això com ho hem fet? Dividim el nombre de persones en situació de pobresa de cada grup entre el total de persones d'aquest mateix grup. Obtenim una proporció de gairebé 0,5. Fent el mateix per als homes, la proporció seria de 0,25. I del sostre de vidre, què? Una altra meravella del nostre sistema desigual. Els homes ocupen un 70% d'aquests llocs, mentre que les dones només el 30%. 7 de cada 10 llocs directius són ocupats per homes. Casualitat? No, reina. És el resultat de segles de xarxes de poder masculines, prejudicis arrelats i un sistema que penalitza les dones per... bé, per existir. Les dones tenen menys opcions de pujar a llocs de lideratge perquè, històricament, s'ha assumit que no hi encaixaven. I si són mares? El sistema laboral sembla pensar que una dona amb fills és un problema, mentre que un home amb fills és pràcticament un heroi nacional. Les dades ens demanen una mica de coherència, si us plau. I què passa a casa? Doncs el que anomenem el doble torn. Les dones dediquen una mitjana de 43 hores setmanals a la tasca de la llar, mentre que els homes, atenció, 22 hores. Quina generositat! Això suposa una raó de 2 a 1. Per cada hora que un home es digna a netejar o cuinar, una dona n'hi dedica 2. La raó ens permet comparar directament la quantitat de temps que homes i dones destinen a una mateixa activitat. Una raó de 1 a 1 significaria paritat, que és on hauríem de ser. Anem als diners. Aquí és on el concepte de canvi percentual es converteix en una eina clau per mesurar com evoluciona la desigualtat al llarg del temps. L'any 2021, el salari mitjà d'una dona a Espanya era de 23.176 euros, uns 5.200 menys que el salari mitjà masculí. Però almenys estan guanyant més que abans, diria algú. Un 10,3%, un creixement poc més gran que els dels homes, que va ser un del 6,2%. El canvi percentual ens diu si les polítiques per reduir la bretxa salarial estan funcionant. En aquest cas, les dades ens suggereixen que sí, tot i que també és evident que queda molt per fer. Així que ja ho veus, quantificacions com les de proporció, percentatge, canvi percentual o raó són eines que ens ajuden a veure la desigualtat de gènere en tota la seva magnitud. I això és tot per avui. Fins la propera!